Victòria, vull comprar paga de costa tot el temps. Ara vull posar aquesta paga a la meva vida per fer manualitats tot el dia. Ha estat un gran descobriment per una persona com jo que no sap cosir. Mira, aquí Nassun mos ha fet ja com aquestes zones de la mà. Han decidit un poc temàtica d'estiu. D'estiu. D'estiu ens agraden molts peixets i hem fet aquests peixets amb el feltre, que els posarem aquí, que tu ara m'aferres a castull i m'acabes i jo mentre cosiré i el acabarem en el tauletat. M'encanta, mira, Nassun, ara ella vos mostrarà perquè és el que mos des, molt fàcil. S'ha de cosir al revés, perquè clar, després quan el girem quedarà el dibuix mono. Clar, evidentment, perquè no vegem tota la costura i tot això. Mentre Nassun mos cosa això, em diu que jo he d'aferrar, no sé si me sents bé així, Victòria, perquè no tinc prou mans per tot. Sí, sí, tu què has de fer, me sents beníssim. I doncs, mira, jo he d'aferrar, m'han dit, aquesta paga que jo t'he de que estic feliç, li posarem aquest ull, esper no fer-lo nyeco en aquest... Ai, mira, veus, el peixet aquest? Això és una manyosa, perquè això ho ha fet ara en un moment. Clar, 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 tots els detallets, el que és aquest peix, tan trossets de feltre. Molt bé. Clar, això després imaginació és qui vulgui. Després per la gent que no... Mira, que no li vol dedicar tanta estona, hi ha les ferretines aquestes de tota la vida que en tenen un mal que fer. I ho pots personalitzar amb altres coses. Molt bé. Evidentment, Nassun m'ha fet fer aquí ulletes i és que tinc entès que farem aquí com si fos les bimbolles de la mà. Ah, molt bé. Sí, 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 molt bé, ho fas molt bé. Realment, Nassun és fàcil, perquè en qüestió... Sí, jo. Això en qüestió d'un moment poden tenir aquest telecafè. Bé, un moment, una horeta ben bé, eh? Un moment no, una horeta. Jo vull tan ràpid. Bé, sí, vull dir, si tens més o menys idea un poc clara i ja n'has fet, és més fàcil. Ara, si has de començar de ser... L'experiència sempre és un grau, mos posem com mos posem. Espera que jo ara aquí no la vull liar. I ara aquí el que faríem ja seria aferrar aquí tot el que mos vengui de gust. Ara ja està cosit. Aquí teníem aquests peixets que te dèiem. No, no, és que això no ho cosim, això aferrat. No, però és el que m'encanta. Aquí ara, més que aferraró, la bosseta l'han cosit a la banda, aquí hi passaríem el cordó i ara aquí sí que ja serà... Decoració. La decoració, com vulguem. Au. Mira, aquestes butlletes... Escolta, una manya, no només bossetes petites, bossetes per... La típica bossa per anar a dur pa o per guardar el pa. Sí, també es pot fer, el que passa és que no s'ha de col·lar tant les senyores que la fan. A vegades el que fan és posar-hi brodats, que elles saben més brodar, amb els noms, de creueta o del que sigui, i elles això sí que ho fan així. M'encanta. No fan tant de dibuixets. I mira, Victòria, perquè vegeu, com que això és un directe i evidentment aquí no són... que és una manyosa, m'ho havia fet una ja, de ben igual, perquè vegis el resultat final, aquí li han posat brillants, li han posat de tot, i mirau quina bosseta més mona, és una de les idees que donam per a aquests fiets o fietes que vulguin estrenar. Ses mamats. Ses mamats, o els papàs, o els avis, o les àvies, hauran de ser qui ho faran, però mirau quina coseta més manyosa, més guapa. Animam a tothom, Victòria, a que s'animi, perquè al final és qüestió d'originalitat, creativitat i ganes. Això mateix, un poquet de mani, ja està. Moltes gràcies, Nassun. M'ha agradat molt aquest telecat.